Al llarg de la seva vida, Francisco Moltó ha viatjat per diferents ciutats europees i dels Estats Units buscant la fugacitat dels moments. Les seues fotografies capten l'instant sense artificis i arrepleguen la millor tradició de la fotografia espontània. El seu ull intuïtiu de vegades ha d'avançar-se al mateix instant que tan sols dura uns segons. És una fotografia nunca manipulada, nunca preparada, buscando la espontaneidad, buscando la naturalidad. Enamorat de la fotografia, sempre analògica i en blanc i negre, Francisco Moltó es defineix com un artesà. Més que artesà, com digueren companys meus, llaurador, llaurador. El Moviment de València mostra fins al 28 de març una retrospectiva de la seva obra, fotografies amb certa nostàlgia i no exemptes d'ironia que ens fan reflexionar sobre els moments fugaços de la nostra vida quotidiana.